Bé, doncs comencem la tertúlia. Avui farem un format una mica diferent. Com haureu vist a l'entrevista, el nostre company Marçal avui no ens pot acompanyar i per tant hem decidit modificar una mica el format i tot això que fèiem de comentar els titulars i buscar el fake news i tot això ja ho farem directament amb els tertulians d'aquest vespre. Avui ens acompanyen la Marta Jiménez, ens acompanya la Sílvia Saiz, que s'estrena, la Marta ja és veterana, i també en Tomàs Güell, que també ja ens va acompanyar en el primer programa i avui repeteix, evidentment, en Sergi i jo farem aquesta comentar titulars uns 10 minuts i després analitzem l'actualitat amb la tertúlia. Sergi, comences amb el primer titular? Som-hi, hem arribat fins aquí sense el Marçal, és un miracle, però que no ens deixi més, o que ens deixi tan poc com pugui, en tot cas, sisplau. Vale, va, començo jo. La primera notícia d'avui, què diu? El següent, diu: Jordi Sánchez defensa la unilateralitat, però diu que el 1 d'octubre no era per fer la independència. I el subtítol diu, en un article de resposta a Oriol Junqueras, diu que no es pot descartar cap via democràtica cap a la independència i defensa també el diàleg i l'acord. No sé, què en penseu d'aquest ball que hi ha hagut i d'això? No ho farem gaire llarg, després ja entrarem més en matèria, però en concret d'aquest titular, és a dir, que el Jordi Sánchez va contestar al Junqueras. No sé, per exemple... Veig que teniu els micròfons apagats, Marta, Sílvia... Sí, els heu d'activar, Tomàs... Per exemple, Marta, tu com ho has vist, això? Bueno, és que no m'he mullat, diguem si és fake, però contradictori. Però, bueno, dins del nivell, no? I dins del discurs tradicional d'aquest sector. Una de les 4 notícies que us direm és fake, diguem, però fake de veritat, vull dir que no existeix. Que no ens l'hem inventat nosaltres. Correcte. Sí, jo és que abans de respondre les cartes d'amor, prefereixo que d'una vegada per totes actualitzin la web de les ajudes dels autònoms i a les empreses, que des del 22 de març que no s'actualitza. Clar, però això parlem-ho després, Tomàs, potser, no? Estem comentant els titulars. Sí, no, però és la meva resposta al titular aquest. Endavant. D'acord. Sílvia, què hi dius? No veig gaire què té a veure amb el que diu el Tomàs, però vaja, em penso que amb la línia de sempre es parla de no renunciar a la unilateralitat quan qui va renunciar va ser Puigdemont el 27 d'octubre. Però vaja, en fi, és una percepció personal. Em penso que aquesta resposta a l'Oriol Junqueras, com a mínim, m'expressa que no he llegit l'article, perquè és una continuació del Tornarem a vèncer i ell parla d'una pantalla actual que hem de resoldre amb el diàleg. A partir d'aquí ja veurem què passa si el diàleg fracassa, però no hem arribat a aquest escenari, en el qual em sembla com a poc presumptuós. Però vosaltres creieu de veritat que tots els titulars que han fet els diaris sobre la primera crisi, la contradicció entre Junqueras i Sánchez, i ja deixant a banda que pensem cadascú del procés, diguéssim, independentista, si realment creieu que són contradictòries les dues posicions? És a dir, és que jo, sincerament, hi veig molt de salseo periodístic, però molt poca contradicció. És a dir, al final estan dient exactament el mateix. No sé, si voleu seguir, però ho comentem després, però jo ho veig el mateix. Que quan són temes de que certs sectors de l'independentisme tenen estratègies diferents, que llavors és la culpa dels periodistes, de que hi ha salseo. O que si els periodistes... No, perquè és que sempre és el mateix. Seguim amb els titulars i després, en tot cas, entrem en matèria. Us sembla bé? Vinga, va, en tiro un. Vinga, va. El Banco de España alerta de que la abolición de la esclavitud destruyó hasta 180.000 empleos. Respetar los derechos humanos ha afectado a la competitividad de algunas empresas. Què dieu, Sílvia? Què dius? És per canviar l'ordre, Si és veritat, em tallo les venes. Si no és fake, em tallo les venes directament. Vale. Marta, què dius? Jo he venido a jugar, és fake. Tomàs, què dius? Sí, jo també ho crec que és fake. No ho tinc tan clar. Mira, jo tinc un altre titular, si us sembla us el tiro, ¿vale? Diu, la subida del salario mínimo interprofesional en 2019 provocó la pérdida de entre 90.000 y 70.000 y 170.000 empleos según el Banco de España. Bueno... Com? No, aquest és verdader, crec.
Sí que l'és. Podria ser un relat que fa molt interessat. Podria ser clar, fake, però passat com veritat. No sé. podria ser perfectament això. O sigui, És una exactament administració pública independent. Vull dir que no... independent. Bueno, el qui governa ara sou socis. Bueno, Bueno, ja hem tret tres. Falta una de les notícies, que jo crec que se n'ha parlat bastant, val? Aquests dies també que justament tenim les universitats i els nois que han acabat el batxillerat, que és aquest que diu, entre cometes, el titular diu, entre cometes, la selectivitat no es toca. 2 punts. Universitats obvia el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya i manté el model actual de llengües. S'entén en la selectivitat. Això és unes declaracions, entre cometes, que va fer, pretesament, Gemma Geis, la consellera d'Universitats i Recerca. No ho sé, què en penseu d'aquest titular? Alguna cosa a dir? Bueno, aquest és verdader. És verdader, però... Val. I alguna opinió en relació a la notícia en si? No crec que sorprengui ningú la meva opinió. Crec que la llei està per complir-la i defensa les llibertats dels alumnes que volen fer la selectivitat en l'idioma, que ells se sentin més còmodes amb el que s'estan jugant, no? Amb les proves d'accés universitari. Per tant, jo crec que s'hauria de respectar que un alumne vol fer un examen en una llengua que potser a una part sectària del govern i de la societat no li agrada, però és que està en la seva llibertat. Marta, perdona que vull fer una pregunta. Has vist la proporció d'alumnes que han demanat l'examen en castellà? I això, encara que sigui un alumne, aquest alumne no té dret i la llibertat de fer l'examen a l'idioma que se senti còmode? Sí, però no per imposició del Tribunal Constitucional, no? Però en tot cas, aquest dret... S'ha de deixar i s'ha de permetre. Aquests exàmens ja s'oferten, s'han ofertat sempre, i aquest 5% de l'alumnat o un alumne que tu dius, té l'examen en castellà si el demana, no hi ha cap problema, o en aranès, Jo estic d'acord amb tu, Marta, en això. Exacte, i l'aranès, perquè... Jo estic totalment d'acord amb tu, Marta, amb això, És a dir, jo crec que tothom ha de poder fer els exàmens en l'idioma que se sent còmode. Jo a la universitat tenia un professor italià que feia les classes en castellà i jo podia fer els meus exàmens en català, per tant entenc que ha de ser exactament el mateix, al contrari. Però és que ja hi era aquest dret, és a dir, ja hi són aquests exàmens des de fa anys i tothom els pot fer. Llavors, quina és la queixa per part del govern de la Generalitat? Quina és aquesta rebel·lió de no fer cas als nens del Constitucional? Que es volia que s'imprimissin 400.000 còpies en els 3 idiomes. I no es pot. Bueno, no sé, és que em sembla llençar els diners. No, jo crec que per sostenibilitat, com menys impressions, millor. I si es poden demanar amb anterioritat, els idiomes, i jo estic d'acord que es faci de qualsevol manera, no sé. Això seria una opció que amb anterioritat es pogués demanar. Molta gent d'esquerra demanaria l'examen en castellà, vull dir, començant per al rufián. I tant que sí, i tant que sí, perfecte. Sí, sobretot el rufián. Doncs mira, crec que avui acabarem aquesta secció de titulars amb consens, Hem de fer una proposta a la Generalitat, aquí, consens total, de que es demani l'idioma amb anterioritat i tothom el tingui a la seva taula amb l'idioma que el demani. Perfecte. Però a mi deixa'm fer un petit apunt en relació al titular. Perquè jo crec que no és el fake com a titular, és a dir, el periodista que fa aquest titular no se l'inventa, sinó que hi ha unes declaracions de la consellera entre cometes, però el fake el fa la consellera, perquè ella dona a entendre que desobeeix quan no és cert, perquè al final, en la posada en escena, diguem-ne, dels vigilants dels exàmens, acaben complint la sentència igualment. I no estic valorant la desobediència, no. Estic dient que no és cert que es desobeeix, perquè, i segurament algú en coneixeu, de gent que ha estat vigilant l'examen aquests dies i el que estaven fent abans de començar l'examen és preguntar als alumnes si el volien fer en català o en castellà. És a dir, complien la sentència abans de l'examen amb la petició. Per tant, jo crec que no és fake el titular, però sí que és fake el que diu la consellera. I fins aquí el meu apunt. Una mica pancarta, ben vist, Sílvia, exacte. Una mica pancarta, no se m'hagués acudit millor, sí.
Bé, doncs així votem el fake. Crec que hi ha unanimitat avui, A veure, va, fem ronda. Tomàs, quin és el fake? Jo ja ho he dit, el de l'esclavitud, no? Sí, aquell. Vale. Sílvia, tu què hi dius? El Banc Central, sí. Marta? Sí, també estarem d'acord, hi ha unanimitat. Sergi? Li haurem de donar un punt de dificultat a aquest tema, perquè Sí. Us hem perquè passat. es tira massa ràpid. Sí, Bueno, efectivament. tenim un problema, que és que els nostres tertulians estan molt ben informats de l'actualitat i quan els hi diem coses ja les han llegit i, per tant, ja saben quins són els certs. Llavors, això, clar, és un avantatge perquè vol dir que tenim bons tertulians, però és un desavantatge en aquesta secció. Evidentment, el fake és el de l'esclavitud i, com diu la Sílvia, si hagués sigut veritat seria per tallar-nos tots plegats a les plenes. Bé, doncs, Sergi, tirem amb la tertúlia? Som-hi amb la tertúlia. Bueno, de fet, ja fa una estona que estem aquí en el fang, no? Sí, tothom és però molt moderat, però ara és quan ens deixem anar. Vinga. Sí, avui no hi ha el Marçal, que és el que sempre evita que acabem a hòsties, diguem-ne. Per tant, avui, escolta, feel free. Aquí veurem què passa. Jo espero que acabi prou bé, com que els que estem aquí, que els tres som de Mataró, penso, acabem anant a fer una birra. La setmana passada va ser una tertúlia encesa i vam acabar tots dient que per anar a fer una birra no hi havia absolutament cap problema un cop s'acabés la tertúlia. La Marta no és de Mataró. No, jo soc agarenca, És de Terrassa. T'adopto, Joan. Però bueno. Bueno, va, comencem. Som-hi. He apuntat 4 temes Som-hi. de menys a més, ¿vale? Avui s'acaba la inhabilitació de Santi Vila, Meritxell Borràs i Carles Mundó, que van ser els 3 presos, jutjats del procés, diguem, que no van entrar a presó, que han complert 20 mesos d'inhabilitació i han pagat una multa de 60.000 euros. I avui s'acaba aquesta condemna, no? Diguem. Què us sembla que aquestes 3 persones puguin tornar a exercir càrrec públic, tot i que, evidentment, ells ja han deixat clar que en principi no volen, però la vida és llarga i llavors no se sap. Què us sembla que puguin tornar a exercir càrrec públic, aquest final de la sentència, aquests 3 perfils? No sé, comentem una mica. Començo? Endavant. Tira, Marta. Bueno, no són gent a la que jo votaria ni a la que jo dipositaria la meva confiança, però és cert que han complert amb la seva condemna, estan en pau amb la justícia i amb el que va decidir un jutge, per tant, no em pot semblar malament, han complert amb la condemna. Sílvia, què hi dius? Penso que mai se'ls hauria d'haver apartat, que la condemna ha estat totalment injusta, que no haguessin hagut de pagar ni un dia d'inhabilitació per ser dissidents amb opinió del que pensava l'Estat d'aquell moment i l'Estat actual, que no oblidem que també ha mantingut la condemna. I que em quedo amb el Carles Mundó, que sempre ens ha repetit per activa i per passiva que hi haurà un referèndum inevitable. Tomàs? Sí, bueno, jo en aquest cas crec que toca mirar cap endavant i pensar ja en polítiques de gestió i en polítiques de futur i que jo això ho he dit clar, que per poder vèncer alguna part que es fa dir independentista, que veiem si ho és o no, perquè no fan res per fer-ho, la millor opció és no tenir ningú que no pugui exercir la seva llibertat. Llavors, jo crec que tot el que vagi en la direcció de retrobament, de fer nous ponts, de diàleg, d'empatia, és positiu. I si han complert el que havien de complir, perfecte. Sergi, què dius? Sí, no. Jo crec que amb això ja estem tots bastant d'acord, no? És a dir, que tot el que sigui complir, és a dir, tot el que sigui respectar la llibertat d'expressió i, a més, la gent que ja ha passat aquestes penes, escolta'm, això ja està, la Sílvia ho ha dit molt bé, contra la dissidència en el seu moment, inhabilitar, etc. És que en som tan conscients, i ara parlant amb la Sara González del tema de les clavegueres, ens han quedat moltes preguntes al tinter que a mi m'hagués agradat fer, que ja li podrem fer en una altra ocasió també, en relació a com s'ha actuat judicialment o policialment en contra de la dissidència d'aquest país i tanta gent que se l'ha inhabilitat o que li han caigut penes de presó o que li han caigut multes.
per expressar coses que molestaven a segons qui. No? I, per tant, això és una cosa que la democràcia no s'hauria de permetre enlloc del món, mai. I aquí en aquest estat, en aquest país, passa massa sovint, massa sovint. És allò que, en paraules del Joan Tardà, sempre ha dit que Espanya no és que no sigui una democràcia, sinó que és una democràcia low cost, no? I això... Lligat amb això, Sergi, volia tirar una mica endavant, lligat amb això que parles, no? Del poder judicial una mica, no? I de les condemnes que s'han fet o que es van fent a certs sectors de la societat. Avui, aquest matí, Miquel Iceta, no sé si us heu pogut mirar, Miquel Iceta ha fet unes declaracions, no? De les quals jo voldria comentar un tema concret, no? Que és que ell, quan ha estat preguntat pels indults, no? Ha defensat, no? Que sembla que el Partit Socialista està aplanant el terreny, no? Per ja crear l'opinió de que sí, que els presos independentistes seran indultats, i Miquel Iceta ha fet unes declaracions que no sé si les volia fer o no, però ha vingut a dir que, per dir-ho suau, no sé si ha dit suau, però una cosa així delicat, hi han hagut certes decisions judicials que han grinyolat. I d'alguna manera un ministre del Partit Socialista ha posat en entredit aquest poder judicial que sempre han defensat. Llavors, una mica... Marta, veig que estàs... que vols dir alguna cosa. Va. Sí. Tira. Bueno, em sembla gravíssim. Em sembla gravíssim, però malauradament no em sembla sorprenent, i menys venint del Partit Socialista. Un partit on posen de fiscal general de l'Estat a una exministra seva. Això clama al cel i aquí no passa res. Llavors, que un ministre d'Espanya sigui capaç de trencar la separació de poders, aquí Montesquieu i Rousseau, pobres, no sé deuen estar flipant, i criticar una decisió judicial em sembla aberrant. I aquest senyor el que hauria de fer és estudiar com a mínim dret. I jo crec que fins aquí no entraré més, però em sembla gravíssim que un ministre d'aquest país sigui capaç de judicialitzar la justícia. Gràcies a Déu hi ha separació de poders i el que no hauria de fer... És molt millor que la Fiscalia te lo afine, no? Sí, bueno, a mi No, la Fiscalia no ha sigut mai cap ministre del Partit Popular, mai. Marta, a mi, i si se'm permet fer una intervenció que crec que durarà un minut i mig, perquè també vull llançar un vídeo. Tu com a jurista saps que... Un minut i mig vale, Més sí. no. No. Tu com a jurista saps que per afirmar alguna cosa doncs has de tenir proves. I tu això ho estàs dient, han sigut unes declaracions, però que això estigui passant a Espanya. El Sergi diu que és una democràcia low cost. Jo no crec que sigui una democràcia low cost, però en qualsevol cas. Jo crec que és molt important que sobretot els que ens agrada dir l'opinió ens apliquem l'autocrítica i dir les coses quan són. No, si les coses van al nostre favor, tot perfecte, i quan no hi ha que els periodistes són tendenciosos, etc. Vull dir, aquí no... Crec que prou d'allà d'un món de llupi de quan ens interessa bé i quan no ens interessa, no, que això és culpa dels altres. Llavors, respecte a l'inici del programa, jo és que m'he posat els pèls de punta. Sí, jo crec que és que prou de mentir. Vull dir, m'agradaria sentir el Junqueras el 2015 dient que amb l'estat espanyol és un llop i que no es pot parlar de res. Vull dir, jo crec que, mira, aquí tinc el vídeo aquí. Per la promesa d'un referèndum impossible. Els contes els expliquem nosaltres, els nostres fills. No cal que ningú ens expliqui un conte en el qual resulta que el llop ferotge es convertirà en bo i permetrà allò que... Jo què vull dir amb això? Que, sisplau, deixeu-nos el catalanisme als catalanistes i deixeu l'independència als independentistes. Què vull dir amb això? Que ara això, jo crec que, no sé de què es tracta, però és que ja ningú s'ho està creient. I a part, jo agraeixo aquesta moderació i agraeixo que no estigui com a objectiu central l'independència i agraeixo també que s'orienti més amb la gestió, perquè sí que és veritat que sembla que vagi més per aquí. Jo ja ho vaig dir l'altre dia, que Aragonès sorprendrà cap a bé. I res, era l'intervenció que volia fer, que sisplau... Per al·lusions... Ja anem de cara. Perquè jo no sé, Tomàs, amb tot l'efecte del món, però jo no sé si m'has escoltat o si tenies apuntada aquesta frase per dir-me i has dit, pues la suelto, perquè jo el que he dit és que la fiscal de l'Estat és un exministre del Partit Socialista i que un ministre d'Espanya fa vergonya que es fiqui i que es jutgi a una decisió judicial. Jo crec que proves n'hi ha, són fets. Per la declaració de l'Iceta, dius? Penso que podríem arribar a un... Estava un plató, l'Iceta.
A veure, Sílvia, Podríem què arribar hi dius? a una mena d'acord previ de que l'Iceta no és un home que estigui encertat habitualment, perquè declaracions una mica posteriors parlava de que el senyor Cuixart està empresonat perquè pensa d'una determinada manera, és a dir, parlava de presos polítics sense dir-ho. És a dir, no li otorguem a l'Iceta tot el pes de la veritat perquè el pobre home no se'n surt, diguéssim. Hi ha algunes preguntes a Twitch en relació a aquest tema que van una mica en el sentit de dir, ostres, i no es pot criticar una decisió judicial en democràcia? Realment no podem qüestionar-nos si els tribunals estan fent bé la seva feina? No és exactament... És a dir, n'hi ha 2 o 3 que van en aquest sentit. De veritat, és un problema que algú manifesti que no està d'acord amb una decisió judicial? Si el president del Suprem, del Consejo General del Poder Judicial, el senyor Lesmes, critiqués una decisió política, tindríem un problema? Ho fa habitualment, No. Sí, amb les seves accions. No, però, escolta'm... Quina secció? Que es pot criticar. On? Quan? Si potser haguéssim criticat més com funciona la judicatura a Espanya, haguéssim separat més els poders, que és això que ens omplim la boca, però que no és cert. Sí, jo no recordo que Esquerra Republicana sigui partidària de la renovació del CCPJ, com a mínim no seriosament. El problema que es normalitza, jo crec que és bo que hi hagi opinions diferents, però el que no veig, i podeu parlar sobre les sentències i tot, però el que no veig que és que, igual que certa part del nacionalisme espanyol, molt unionisme, igual que l'independentisme molt radical, que les sentències són bones en funció si els hi són favorables o no. Vull dir, això és com 324, l'euroorde, no sé què... Clar, i quan va a la nostra direcció, doncs tots contents, i quan va en la direcció la justícia no funciona. Doncs no, s'ha de respectar les decisions que es prenen. Ja està. En això estic absolutament d'acord. Però, Marta... Sergi, si us agrada, sí. Si no, s'equivoquen. No, home, no. Jo en això estic d'acord amb el Tomàs. És que ningú diu això. És que no s'ha dit, exacte. No s'ha dit això. És que ningú diu això. Vull dir, és que, Tomàs, tens la tendència a posar a la boca d'altres coses que no han dit. Fas bastant... No passa res, vull dir, continuo fent, no hi ha problema, però no és cert. I per altra banda, una cosa, Marta, qui deia quién ha descabezado el movimiento independentista no érem nosaltres. I, de fet, podem parlar de moltes coses, perquè tu no sé si estàs seguint la comissió Kitchen, tornant al tema de les clavegueres, i allà queden clares bastantes coses, i les que queden encara per acabar de dirimir, molt interessants, en relació a com instrumentalitzava el CNI una part del Partit Popular, com instrumentalitzava la policia una altra part del Partit Popular per interessos polítics, de persecució de la dissidència, fins i tot per interessos partidistes per evitar que el senyor Bárcenas acabés, diguem-ne, incriminant més el Partit Popular. Acabo. Simplement, però ho dic perquè això de la separació de poders, que és una llegenda urbana a l'estat espanyol, almenys en part, és palmari en casos, per exemple, com aquest, com el del procés, com l'informe PISA del Pablo Iglesias, com la imputació falsa d'una falsa compta del senyor Trias a Suïssa, com tantes altres coses. I això no és un cas aïllat, això no és un cigró negre, sinó que és una constant sistemàtica i que sempre, a més, ha passat en partits polítics com el PP, especialment, i el PSOE també quan li ha convingut. I, per tant, això de dir no, és que hi ha separació de poders, és que tot va com una seda, i això només és culpa del PSOE. No, això és quan manen els altres, perquè jo veig la Kitchen i és molt curiós com el portaveu del PP cada setmana diu que la Gürtel va ser un muntatge de Rubalcaba. Los rojos malos del PSOE, que malos son. I, puc contestar, sisplau? A veure, un moment. Marta, contesta la Marta i després en Tomàs i avancem, val? Vinga. Jo no me n'amago. Vull dir que si t'haig de contestar et contesto. Jo el que no faré és canviar. Espero el contrari. Estem parlant d'un tema, d'unes sentències, i ara és el que deia el Tomàs. Vols obviar aquest tema per parlar de la corrupció del Partit Popular. El Partit Popular, un jutge va dir que civilment era culpable. Per tant, no me n'amago. I criticaré la sentència? No,
no, i caigui. Si algun membre del Partit Popular, sigui qui sigui, ho ha fet malament, que el pes de la justícia caigui sobre d'ells. I aquesta és la diferència entre nosaltres, que jo defenso que la justícia s'imparteixi amb igualtat i en Però llibertat. per què bloquegeu el juez de Prada? Però escolta, Pregunto, per què? Per què hi ha una obsessió del PP d'intentar bloquejar el juez de Prada? Ho dic perquè, clar, això sí que és greu, diguem-ne. No, perquè és un dret del procés. Tots els imputats, qualsevol imputat, no és culpable fins que ho decideixi un jutge. No és que sigui... Però, Marta... Em refereixo al nomenament del juez de Prada al Consell General, eh? Però és que hi ha uns drets processals que s'han de respectar. Intento fer de Marçal i em costa molt, eh? És a dir, creus realment que els jutges no s'equivoquen mai? Que sempre ho fan bé i, per tant, no se'ls pot criticar en les seves decisions? Qualsevol persona s'equivoca, per això existeixen els recursos. Per tant, un ministre... Però, per tant, un ministre pot dir que no li sembla bé una decisió judicial. No, un ministre no, perquè hi ha una separació de poders. Té un càrrec institucional, igual que el senyor Iglesias, que es va posar i que es presentava a la candidatura de Madrid des d'un despatx d'una vicepresidència d'un govern. I les institucions es mantenen i les persones passen. Hi ha d'haver respecte sempre a les institucions. I a veure, és que sempre es treu això del PP, però això ja és aigua passada i pel que es veu ara és un PP nou, és un PP renovat, que confia en la gent jove, que a mi això m'agrada molt veure, sobretot a Madrid, i és un PP que confia en la gent jove, i el de la corrupció, bueno, és una cosa que s'ha de condemnar absolutament, però que és una cosa que ja s'ha acabat. I és que, Sergi, mentre criticaves tot això, a mi m'agradaria que em contestessis una pregunta, que algun cop... És una pregunta que, com la intervenció que he fet al principi sobre Oriol Junqueras, tu quina explicació em fas de la transformació aquesta que ha fet, d'aquesta metamorfosi, perquè heu començat el programa dient que tot està en ordre i del 2015 ara hi ha hagut una transformació que en t'ha vist no m'acuerdo. Val, un segon, a tall d'això. Sergi, no contestis, perquè és el següent tema que tenia. Tanca la Sílvia amb aquest tema i parlem de la carta de Junqueras i Sánchez, que ens ha quedat abans del tinter, i comences tu, Sergi. Potser li vol contestar a la Sílvia, el Tomàs? No, jo només volia fer un apunt a la Marta que deia que aquesta és la diferència entre ells i nosaltres. No sé qui són ells, però jo et parlo un nom de... Entre vosaltres i jo. Entre vosaltres, nosaltres. Et refereixes a nosaltres? Sí, els que esteu obviant un tema i esteu criticant el Partit Popular. És un altre tema. La diferència entre vosaltres i ells, nosaltres, és que nosaltres tenim 90 anys d'un partit sense cap tipus ni cap cas de corrupció. Això vosaltres... Hi ha un. Sí, aviam, parla. Correcte, igual hauríem de mirar... Parla. Sí, però... Si vols en parlem. Si vols en parlem, però vols que fem llista dels altres? No, sí, però és que s'ha de... Però ho he celebrat, el meu partit no n'ha tingut ni un, de cas de corrupció, ni un, el meu partit. Perquè no existiu. Perdona, però quina activitat política té el teu partit, per l'amor de Déu? No, tu et queixes que Espanya... Quants ajuntaments esteu i quants... Tu et queixes que Espanya nega la realitat nacional de Catalunya. Home, va. Jo tinc aquí una comunitat de veïns que tampoc té cap cas de corrupció, t'ho juro per Déu. No, o sigui, Sergi, dius que si no t'agrada que Espanya negui la realitat nacional de Catalunya i negues que un partit catalanista que existeix, que té presència a l'Ajuntament de Barcelona, que té presència al Parlament i que té unes joventuts de més de 200 persones militant, això no existeix? O què? Però entenc que la Sílvia i en Sergi parlen de càrrecs institucionals i de posicions de poder. Tomàs, un moment. Tomàs, has entès perfectament el que volia dir. Dit això, sí, perfectament. I tothom que ens està veient, que no és pas molta gent, però les 5 que ens està veient ho ha entès perfectament. Dit això, i tampoc no cal prendre ningú per imbècil, una cosa... No, ho dic perquè és una cosa que passa sovint i no està bé, crec. En relació que... Jo que entrem en això, jo no tinc cap inconvenient en contestar-te. És a dir, hi ha un abans i un després de l'octubre del 2017 i crec que això ho sap tothom. Tothom. Tu també. Insisteixo, no cal prendre ningú per imbècil. Tu també ho saps. I cada vegada que feu apel·lar a això, des del meu punt de vista, és prendre una mica la gent per imbècil. Perquè quan et venen la Guàrdia Civil, la Policia Nacional i infla hòsties a la gent en un col·legi electoral i, a més,
hi ha amenaces, no sé si velades, però algunes va saber que van ser fins i tot explícites, d'anar molt més enllà. És a dir, el que alguns esperaven, que això seria una democràcia que respectaria el dret a vot o el dret a aquest tipus de manifestació, no va ser el cas. I, a més, la comunitat internacional va, diguem-ne, en el millor dels casos, va ser condescendent o fins i tot diria que es va posar al costat de l'Estat o simplement no va dir res i es va posar de costat, no? Clar, sí, llavors, clar, dir que el que es deia llavors, com pot ser... A veure, tothom sap què ha passat. I escolta, Oriol Junqueras, aquesta setmana, no diu res que no hagi dit els últims 4 anys. Res. I exactament això que està ensenyant la Sílvia és un fet. És a dir, el Tornarem a vèncer, que ja es va publicar, em sembla, al setembre de l'any passat, o no sé quan, ho explica fil per randa. Que d'altres, i ho he dit a l'editorial, que d'altres els hi hagi interessat un moment determinat fer una interpretació diferent. Jo ja no hi entro i cada periodista i cada su maestrillo tiene su brillo, que es diu, i tothom li interessa molt. Ara, no ha dit res que no portem molt de temps dient. És un fet. Després, a partir d'aquí, també tothom sap, que la sortida acaba sent dialogada o no acaba sent. Aquí i a la Xina popular, que deia el Carod Rovira. És així. A tall d'això introdueixo l'altre tema que ve en aquest sentit. I perdona, Edna, un moment. Deixa'm dir una cosa, perquè estic una mica tip d'això. És a dir, jo deia irònicament que no existiu i has entès què volia dir. Però és que tu, des del primer moment, has dit que jo no sóc independentista, que nosaltres som no sé què, que constantment has fet això. I ho dic perquè no cal. D'acord? Perdona, ja està, Emma. Un moment. A tall d'això, ja comencem amb tu, Tomàs. Introdueixo el tema que, de fet, és una mica el que ja esteu parlant. Aquesta setmana s'han publicat aquests 2 articles d'Oriol Junqueras i de Jordi Sánchez, en el qual sembla ser que s'ha generat una crisi entre Esquerra Republicana i Junts per Catalunya, que jo ja he comentat abans que encara no la veig, perquè m'he llegit les 2 cartes i veig que són molt similars, i que, en tot cas, el que venen a dir és que s'ha d'explorar la via negociada amb l'Estat i que la via unilateral ja l'hem provat, o ja s'ha provat des de l'independentisme, m'ha sortit el DG, no puc evitar parlar en primera persona al plural, ja l'ha provat l'independentisme i que en aquell moment, pel que sigui, no va funcionar, pel que sigui no, ja ho sabem tots com deia en Sergi, i que ara s'ha d'avançar i no s'ha de descartar cap via. Però tot i així, s'han fet moltíssims titulars dient que Sánchez i Junqueras es contradiuen i que ja s'estan matant, per dir-ho d'alguna manera. Realment, creieu que s'estan matant de veritat? Heu llegit les 2 cartes? Veieu un canvi de rumb en aquest sentit? Tomàs, comença tu i lliguem. Bé, primer de tot, que no vull que el Sergi s'enfadi amb mi, perquè no és res personal, només era... No, en absolut. Jo el respecto molt i crec que és un gran periodista. Ets periodista, oi? Sí, oi? Sí. Diguem-ne que faig de periodista. Bueno, fa de periodista i crec que home, et respecto molt intel·lectualment i també com a persona. Vull dir, no t'ho agafis... Són opinions que tinc, que sí que de vegades poden enfadar, però són opinions. Però, bueno, en qualsevol cas... No m'enfadava, em contraposava, simplement. Em centro a la resposta. Home, a mi em va agradar molt veure a Foment del Treball el senyor... en l'entrega del Premi del senyor Godó a Sánchez i Aragonès. Jo crec que és imprescindible perquè avanci, perquè el país tiri endavant, que hi hagi molt bones relacions entre el govern de Catalunya i el govern d'Espanya. Crec que és imprescindible per al bé dels catalans. I l'Aragonès, que és una persona amb seny i sentit comú, ho sap. Llavors jo crec que estan per la labor. És una opinió que tinc, jo crec que és interessant, que s'ha de poder dir. A mi em sap greu també quan a la gent d'Esquerra els diuen botiflers i tot això, però al final estan pactant i és el que s'ha de fer. Vull dir, al final són ells que han fet a Pedro Sánchez president. I llavors, bueno, en aquest cas, jo ho veig positiu i s'ha de tirar cap endavant i ja està, i deixar-nos
això també ho volia dir, de prendre per imbècils a la gent parlant de coses que no es podran aconseguir, com és ara el que ja sabem què és. O sigui, ja està, és aquesta la meva intervenció. Vinga, Marta, sí? justament volia preguntar-te tu, perquè l'últim tema que tenia, i així ho lliguem perquè ens queden 3-4 minuts... Deixa'm dir una frase d'aquest tema. Sí, justament era això. Què t'ha semblat, a part de la pregunta que he fet abans, aquesta bona sintonia que han exhibit Pedro Sánchez i Pere Aragonès en aquest acte que comentava en Tomàs, que era l'últim tema que tenia, i així ja els llenço tots dos i us deixo acabar de fer aquests 4 minuts. Vale. Lo de Sánchez, Jordi Sánchez, no Pedro Sánchez, lo de Sánchez i Junqueras, jo crec que són dues cares de la mateixa moneda que es diu procés. Al final és el dia de la marmota i es necessiten aquestes dues postures antagòniques que no ho són per mantenir el relat i mantenir el procés viu i mantenir al final aquesta utopia i aquesta idea que al final estan enganyant una mica a la ciutadania de Catalunya perquè bé saben que no pot ser. I la sintonia entre el president nacional i el president autonòmic em sembla poc sorprenent. Crec que també es necessiten mútuament i al final són interessos. L'interès general prima poc en aquella fotografia, sota el meu punt de vista. Sílvia, què hi dius? Mira, per enganys me punto Rajoy, això per començar. Home, ja trigàvem a treure el PP una altra vegada! Home, havia de sortir, gràcies. Home, clar que sí. Escolta'm, em penso que el del Sánchez i el Junqueras, amb aquesta divisió interna que hi ha junts, jo no sé si el Sánchez està intentant remar cap al cantó de que no li tallen el cap, no ho sé. Parlo de la sintonia, dic, Tampoc ho veig tan sintònic, perquè ell continua sostenint la base de que la via unilateral no és el camí, d'alguna manera, tot i que el diàleg sabem tots que és l'única via. Que si després hem d'arribar a la via unilateral perquè Espanya s'aixeca de la taula i ens deixa amb el concebut regust de boca de que no es reformarà mai, doncs ja ho veurem. Això és un escenari amb el que no estem. Però penso que quan Junts acabi de refer totes les seves idees internes i trobin un camí, potser serà més fàcil anar cap a una via conjunta i una estratègia que ens faci a tots guanyadors, que és la que jo no descarto mai. Bé, se'ns acaba el temps i avui ho haurem de deixar aquí. Espero que tots tres torneu a entrar algun altre dia, no sé si coincidint o canviant la resta de tertulians, perquè ha sigut una tertúlia molt interessant. I com que no hi ha en Marçal, però no ens oblidem d'ell, acabarem la tertúlia fent el que ell fa, intentant fer-ho. Fent un llimona, no? Fent un llimona, que és posant-vos tots quatre noms i amb una paraula heu de descriure què és el primer que us ve al cap, d'acord? Vale. Tomàs, comencem amb tu. Pedro Sánchez. Resiliencia. Yolanda Díaz. Negociadora. Santiago Bascal. Té barba. Álvarez de Toledo. Radical. Sergi, seguim amb tu. Miquel Iceta. Espavilat. Yolanda Díaz. Molt intel·ligent. Santiago Bascal. Extrema dreta. Carme Forcadell. Presidenta. Marta, Pedro Sánchez. Ja ho vaig dir, amb poca vergonya. Parim. Yolanda Díaz. Intel·ligentíssima. Santiago Bascal. Monòton. Álvarez de Toledo. Brillant. Sílvia, Miquel Iceta. Recurrent. Yolanda Díaz. Possibilitat. Santiago Bascal. Insomni. Carme Forcadell. Dignitat. Molt bé, doncs moltes gràcies a tots. Gràcies. I ara
Un moment, acabem el programa amb el nostre Xavi Gorro, que farà l'1x1, que acabarà de tancar la tertúlia. Falta una cosa que encara és, perdoneu, que encara és més llimona, i si no ho dic rebento, que és, us n'aniríeu a fer una birra? Sí. Tomàs, sí, convido jo. Les birres també deixen ponts. Entre setmana només bec te, però sí que... Cap de setmana. Bueno, ja ho faríem un divendres o un dissabte, home. Que home, sí. Sí. Som-hi amb l'1x1? Vinga.